Cròniques edetanes. Corria l'any 1971, quan tres joves estudiants de primer curs de Medicina, Manel, Francesc i Joan, anaven a la recerca d'ossos humans per tal de tindre material d'estudi d'anatomia. La llegenda negra conta que el gran mestre Ramon y Cajal, acompanyat per son pare, entrava a la nit al cementeri i extreia ossos del fossar comú per tal que el futur Premi Nobel de Medicina poguera estudiar a consciència el cos humà. Per fortuna, els temps havien canviat i es podien sol·licitar autoritzacions per tal de poder estudiar restes òssies procedents dels cementeris. Manel, Joan i Francesc tenien la identificació com a estudiants de Medicina de la Universitat de València i el permís de l'alcalde de Domenyo. Només es faltava l'autorització de don Manuel, el rector del poble, que van aconseguir eixe mateix dia, no sense renecs, ja que l'havien fet alçar a les 8 del matí. Amb totes les autoritzacions en mà, es dirigiren al cementeri, on els esperava Maties, l'enterrador, un home baixet i mig calb que movia un furgadeig entre les dents al mateix ritme que movia la pala per soterrar els cossos. Maties, l'enterrador, es va dur a un lloc apartat menys cuidat, separat per unes reixes rovellades i un terra cobert per brossa seca. Això també forma part del cementeri? Va preguntar Manel, sorprès per la deixadesa d'eixa zona, tot i que algunes tombes es veien cuidades i amb flors fresques. Forma part del cementeri, però així ja no estem en sagrat. I això? Pregunta Joan. Així van a parar els suïcides, els ateus, els heretges, els practicants d'altres religions, els pecadors públics. En definitiva, els que no et joquen el cap quan passa el retor amb la creu en alta. Els tres joves es feren una mirada. Mentre els ossos estigueren en bon estat, tant es valia que foren de pecador com de creient. El sepulturer va seleccionar algunes tombes, de les quals va extraure les restes que en quedaven. Calaveres sense el maxil·lar inferior i alguns ossos solts com uits i nous que no lliguen. Aquests ossos estan corcats, es va queixar Francesc. Podem mirar en els nínxols que hi ha més cap allà? Allà estaran els ossos tots desfets. Eixes tombes són més antigues, però mireu quin fèmur més hermós que teniu ací. Els estudiants de Medicina miraren l'os llarg i groguent que sostenia Maties a les mans. Amb un sol os no en farien res. Què és el que busqueu? Volem un esquelet sencer, del mateix cos, a ser possible, van demanar els joves assenyalant els ossos desparellats que hi havia escampats per terra. Molt demaneu vosaltres. Maties, el sepulturer, es va fregar la cara pensatiu. Podem provar amb Matilde. Matilde? Matilde estava de molt bona vista, això sí, com un cabàs de gats. Per la nit anava al riu a prendre banys de lluna, perquè era espiritual, segons deia ella. Al final, tant d'anar al riu a la nit, acaba ofegant-se, però així està per atea. A veure si teniu sort i es conserva tan bé com en vida. I així va ser. Maties va treure a la llum del dia l'esquelet de Matilde, que per a goig dels futurs metges estava en bon estat. Tots tres, ajudats pel sepulturer, s'afanyaren a extraure'l del taüt. Això de les inhumacions no és agradable. De vegades trobes coses, però bé, el cos i l'estómac es van fent a la idea, va dir Maties amb el cap cot, mentre manipulava els ossos de la morta que encara conservaven algunes restes del que va ser en vida. L'esquelet presenta matèria orgànica, va observar Francesc. Maties va llançar una mirada ombrívola.
Sempre havia pensat que els metges tenien un punt sàdic i l'actitud d'aquells joves no li deia el contrari. Els xics van donar les gràcies al sepulturer i se'n van anar a la muntanya. Manel i Joan s'afanyaren a preparar un foc. Francesc va baixar unes marraixes d'aigua del cotxe. Encara els quedava un pas més abans de dur els ossos a casa. El vent fred d'octubre s'ensenyoria de la muntanya i es colava sense contemplacions per la roba dels joves que trobaven recer vora el foc. A més de Manel, Joan i Francesc, prop d'allí hi havia uns caçadors. Era l'inici de la temporada de caça i s'havia obert la veda. Els caçadors van veure els joves concentrats remenant el contingut d'un calder de grans dimensions. «Què? Fent el dinar?» va dir divertit un dels caçadors. «Sí, voleu tastar l'olla?» va dir Joan extraient amb la pala una tíbia i unes costelles de la Matilde. Els caçadors, que coneixien molt bé com eren els ossos dels animals, van saber de seguida que el que tenien eixos joves entre mans no era cap conill ni porc senglar. Els homes van fugir esmaperduts, seguits per les riallades dels 3 estudiants que, divertits per la broma, van continuar amb el procés de deixar els ossos ben polits. La diversió no va durar molt. En poc menys de mitja hora, i avisada pels caçadors, ja tenien allí a la Guàrdia Civil, que no va atendre a raons i va dur joves i calder a la caserna de Xelva. Primer els van interrogar per separat, després en conjunt. Tots 3 contaven el mateix. Eren estudiants de medicina, tenien un professor d'anatomia molt dur i tots els permisos en ordre. El temps anava passant i la Guàrdia Civil restreia en clar. Els papers podien estar falsificats i éssers joves assassins intentant desfer-se del cos de la seva víctima. O pitjor, gentola que feia rituals i coses estranyes amb els morts. On s'havia vist que es donara permís per extraure cossos del cementeri i bullir-los en meitat de la muntanya? L'alcalde es va personar a la caserna, seguit per don Manuel, el rector, malhumorat per la feina que li estaven donant els estudiants. I tant va ser el rebombori que, fins i tot, el degà de la Universitat de Medicina va acabar anant-hi també. Al final, la Guàrdia Civil va lliurar els 3 joves, però aquests no se'n volien anar sense el motiu pel qual quasi havien acabat entre reixes. I la Matilde? Quina Matilde? El Guàrdia Civil va reprimir un calfred en veure que els joves es referien als ossos. L'home no les tenia totes clares amb aquells 3, però els papers estaven en ordre. Els va donar les restes amb una advertència. No us vull tornar a veure per ací, i molt menys pel cementeri. Aquest, però, no és el punt final de la història. Content que al cap d'una setmana la policia va anar al despatx del degà de la Facultat de Medicina. Aquest fet va fer córrer la veu entre els altres estudiants de medicina. Hi havia una part apartada i poc vigilada del cementeri, part que, tot i no estar en terra consagrada, era visitada pels familiars dels morts, que en la vespra de Tots Sants es van trobar amb la sorpresa macabra que eixa zona de la necròpoli havia quedat ben neta d'ossos. Això pot ser ja forma part de les males llengües o les invencions. El que és cert és que els 3 joves, Manel, Joan i Francesc, es van graduar de medicina i van muntar el seu gabinet mèdic particular, on un d'ells, 40 anys després, encara conservava sobre la taula del seu despatx el crani politilluent de la Matilde. Cròniques Edetanes, un podcast del Camp de Túria, amb històries, historietes, embolics i romanços dels nostres pobles.